Sim. No vos habrá tan interesante. Bueno, hola a tots i a totes. Per a mi és un honor participar en aquesta presentació que s'engloba dins dels encontres literaris que ha organitzat el Centre Cultural Castellú sobre tres llibres d'autors locals. El llibre que ens ocupa avui és sobre psicologia de l'educació i és fruit de l'esforç, investigació i del fer dels seus autors. Com a mestra de primària que soc, no pot interessar-me més el tema. La vida ens va fer coincidir a Maria i a mi quan ella va estar fent les pràctiques al CEI de Cosapena, on jo treballo. Doncs ella, a part de tota la formació que té a l'esquena i que a continuació detallaré, és diplomada en Magisteri per Primària i també té la menció de Pedagogia Terapèutica. Quan ens hem tornat a posar en contacte fa unes setmanes, he percebut clarament la seva entrega i estima del tema que ens ocupa. M'agradaria començar aquesta presentació centrant-me en un aspecte que és fonamental per tal d'apreciar el valor i la qualitat d'aquesta obra, que és, ni més ni menys, la formació dels autors, en especial la de Maria Vicent. Aquest seria el seu currículum breu. Faig aquest gest perquè no sé si és l'adjectiu més adequat per a descriure la formació extensíssima que hi ha darrere de l'autora, i més si ens fixem en la seva joventut. Va. Maria és doctora per la Universitat d'Alacant en investigació educativa, amb menció internacional i cum laude amb premi extraordinari. En 2014 obté una beca de la Conselleria d'Educació, amb la qual s'incorpora al Departament de Psicologia Evolutiva i Didàctica de la Facultat d'Educació de la Universitat d'Alacant. Actualment ocupa el càrrec de professora ajudant doctora en aquest mateix departament. Maria ha realitzat estances pre- i postdoctorals a l'estranger, a la Universitat de Plymouth, a Regne Unit, i a la Universitat Bio-Bio a Xile, així com a la Universitat Miguel Hernández d'Elx. És membre del grup d'investigació SOCEBU i ha participat en diferents projectes d'investigació relacionats amb l'ansietat i el rebuig escolar. El seu àmbit d'especialització és el perfeccionisme durant la infància i l'adolescència. De fet, és la investigadora principal del projecte El alumnado perfeccionista, características, prevalencia e impacto en el contexto escolar. Maria és coautora de 70 articles, 53 dels quals han sigut publicats en revistes d'impacte internacional indexades en el prestigiós rànquing Journal Citations Reports. A més, és autora de 6 llibres i 13 capítols de llibre publicats en editorials de prestigi i més de 100 contribucions en congressos nacionals i internacionals. Des de fa poc ha sigut nomenada membre del comitè editor de la revista de Psicologia Clínica con Niños y Adolescentes. En l'àmbit de la docència, Maria ha impartit classes tant en grau com en postgrau, així com en treballs de final de grau i treballs de final de màster. A més, ha participat en 21 projectes d'innovació docent i 24 cursos de formació. També és tutora del Pla d'Acció Tutorial des de l'any 2014 i imparteix docència en grups d'alt rendiment acadèmic. Ara enteneu al que em referia amb l'adjectiu breu, veritat? Bé, no vull deixar de mencionar tampoc els altres dos autors que, junt amb Maria, han fet possible l'obra que avui ens ocupa. D'una banda, em referiré al doctor José Manuel García Fernández, doctor en Psicologia i professor titular del Departament de Psicologia Evolutiva i Didàctica de la Universitat d'Alacant. I d'altra banda, tenim el doctor Cándido José Inglés Saura, que és doctor també en Psicologia
i professor titular del Departament de Psicologia de la Salut de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. El llibre que ens ocupa avui és un llibre molt útil en el qual els autors, de forma clara i accessible, proporcionen a psicòlegs i educadors un material eminentment aplicat que reflecteix l'extensa activitat investigadora que hi ha darrere. Personalment, diré que m'ha resultat un llibre innovador. Innovador perquè tracta d'un tema desconegut per a la majoria dels docents. De fet, el valor d'aquest llibre radica en que és l'únic manual sobre perfeccionisme específicament infantil existent fins ara. Majoritàriament, els esforços i formació dels docents solen estar dirigits a l'alumnat que necessita ajuda per poder assolir els continguts mínims i els objectius del currículum. De fet, quasi tota la nostra formació posterior sol girar entorn d'aquests xiquets i xiquetes, però no és habitual que ens hagin format en el tema del perfeccionisme. Perquè què és realment el perfeccionisme? És que tenim clar el concepte de manera acurada? M'atrevís a suposar que, com a màxim, podríem definir aquest concepte de manera intuïtiva. De fet, com molt bé s'explica el llibre que ens ocupa, encara no hi ha una definició universalment acceptada. A més, existeix la necessitat d'ampliar els estudis sobre perfeccionisme infantil, doncs de cada 10 treballs que utilitzen participants adolescents, existeixen aproximadament 4 que usen mostres infantils. D'ací, la necessitat d'ampliar els estudis sobre el perfeccionisme infantil. M'encantaria estendre més sobre aquest tema. Una vegada llegit el llibre, hi ha molt per reflexionar. Però no vull avançar res, doncs crec que tenint a l'experta ací, és ella la que ha d'endinsar-nos en el món del perfeccionisme infantil. És per això que li cedeix la paraula perquè sigui ella la que ens introduïsca en aquest apassionant tema. Demano un fort aplaudiment per a ella. I per descomptat a tots vosaltres per acollir aquesta cita. He dividit aquesta xerrada en dos grans apartats. Un primer apartat en el que intentaré explicar quins van ser els motius i els objectius que ens van donar a mi i als meus tutors de tesis, no? Els meus directors de tesis a escriure aquest llibre, i també què podem trobar en ell. I després proseguiré en una segona part en la que intentaré respondre a 3 preguntes freqüents que solen fer-me molt i que espero que siguin també del seu interès. M'agradaria començar aquesta presentació, crec que d'una manera un poc atípica, però vaig a fer un poc interactiu. M'agradaria que em diguéssiu vosaltres què enteneu per perfeccionisme. És a dir, quan vam veure el títol del llibre, no? El títol d'aquesta xerrada, el xiquet perfeccionista, perfeccionista, perfeccionisme, és una paraula que no ens és estranya, no? És una paraula que hem emprat en algun moment, no? Segur que en algun moment hem dit aquesta persona és molt perfeccionista, o jo mateixa soc molt perfeccionista, o el meu fill és perfeccionista, tinc un alumne perfeccionista... És a dir, quines idees us venen al cap quan sentiu aquesta paraula, aquest terme? L'inconformisme. Inconformisme, uh-huh. Més idees? Fer les coses el millor possible, esforçar-se moltíssim. Uh-huh. Alguna altra idea? No importar el temps, temprar. Uh-huh. Persistència, sense importar el temps. Uh-huh. Dedicació, no? Disciplina. Alguna altra idea? Que sempre li veu errades al seu treball, sempre està pegant i reorganitzant-ho més. O... Revisant, no? Uh-huh. Revisió compulsiva. Més idees? No? Una altra pregunta.
Penso que el perfeccionisme és un tret de la personalitat, és una característica positiva, desitjable i que cal fomentar, o més bé el contrari, és una característica desadaptativa, neuròtica i que per tant cal evitar. O pot ser les dues coses, que també és altra opció. Què penseu? Per exemple, el seu lama és qui penseu que el perfeccionisme és una característica essencialment neuròtica, és a dir, negativa. Ara el seu lama és qui penseu que el perfeccionisme és una característica positiva. I per últim, els que estan ahí entre una qüestió i l'altra. Pot ser les dues coses, guanya la majoria. Crec que ja tu coneixes la mà dos vegades. No repetiria. És la pressió de grup, eh? Això és d'estudiar, és així. M'alegra veure que molts de vosaltres sou capaços de reflexionar i dir, bé, pot ser, té aspectes positius i negatius. Però vull compartir amb vosaltres un dels casos que apareixen al llibre, un dels tants que apareixen al llibre, a veure si vos faig canviar tant la meva idea. Mireu, diu així, anem a llegir-lo, val? Diu, Daniel té 12 anys i toca el piano als 18. Dedica 2 hores diàries, inclosos els caps de setmana, a practicar les lliçons que la seva mestra de piano li ha encomanat. Fa poc va tindre un recital en el qual ell i altres alumnes de piano van participar. Daniel va estudiar durament per a interpretar perfectament la sonatina que havia triat per a l'ocasió i va tocar la seva peça de memòria, demostrant un domini de l'instrument molt superior al de la resta dels companys del seu mateix curs. Tant la mestra com els seus pares se sentien molt orgullosos de l'avantatge de l'alumne i el van felicitar. No obstant això, Daniel va començar a plorar quan va acabar el recital perquè, segons ell, s'havia equivocat en un compàs de l'obra i això havia sigut catastròfic. Quan li van preguntar a Daniel, unes setmanes després, com es sentia i que explicara, no?, els seus sentiments, ens va dir el següent. Em vaig sentir molt trist. No parava de pensar en l'error que vaig cometre, en el compàs en el qual em vaig equivocar. Li donava voltes al cap una i altra vegada pensant en el desastre que vaig cometre i lamentant-me de no haver practicat més. Em deia a mi mateix que no valia per a tocar el piano, que no era tan bo com deia la gent. Eixa setmana no vaig tindre ganes de deixar de jugar amb els meus amics. Em costava fins i tot fer els deures i estudiar per a altres exàmens. He seleccionat este cas, dels diversos, com ja dic, apareixen al llibre, perquè pense que reflecteix molt bé la idea que vull transmitir, no? I és aquesta idea de la doble faceta del perfeccionisme. El perfeccionisme té dos cares, no? Té una cara, podríem dir, amable, que és la que fa en este cas que Daniel que persistisca, que dediqui tantes hores a estudiar, a repassar. És aquesta cara que fa que Daniel sigui capaç de tindre un domini de l'instrument molt, molt superior, no?, al dels seus companys que van començar quan ell. És aquesta cara que fa que Daniel sigui capaç de tocar una peça molt més difícil de la que li correspon i que, a més, la toca d'una manera excel·lent. Però, per altra part, resulta que el perfeccionisme té una cara que no és tan amable, no? Una cara amarga, podríem dir, que és aquesta que fa que Daniel, malgrat que ha tocat la peça de manera excel·lent, estigui superdisgustat, que tingui una reacció totalment desmesurada, centrant-se única i exclusivament en un compàs, en un error que ha sigut imperceptible, que probablement s'haurà adonat de l'error ell i la mestra, i ningú més, no? És a dir, és aquesta cara que fa que Daniel experimenta una gran angoixa psicològica i un gran malestar subjectiu, no sols en aquest moment, sinó que es queda molt litura, no?, en el temps, perquè 2 setmanes després ell encara rumiava sobre aquesta situació. Per tant, com ha dit Cristina, què és realment el perfeccionisme? El perfeccionisme, des del punt de vista psicològic, és un tret de la personalitat complex i multidimensional. Diem que és multidimensional perquè està compost per diverses facetes. Aquestes facetes poden classificar-se segons siguin intrapersonals e interpersonals. Dins de les facetes intrapersonals, una de les principals característiques és la tendència a imposar-se a un mateix uns estàndards d'acompliment excessivament elevats. Tan elevats que són irrealistes i impossibles d'alcançar. És a dir, que és que són perfeccionistes tenen uns objectius i unes metes que són totalment desmesurades, que són impossibles d'arribar a elles. A més, els perfeccionistes rarament estan satisfets en el seu rendiment. Les costa molt experimentar emocions positives com orgull, felicitat,
satisfacció i si les experimenten en algun moment les dura molt poc, passen en seguida, són superfugaços. Una tercera característica dins del perfeccionisme que ara és essencial és la por al fracàs. Els xiquets perfeccionistes tenen un pànic terrible a cometre errors i es senten superfrustrats davant la possibilitat de fracassar, no? A més és que tenen reaccions superdesmesurades, com en el cas de Daniel, front a situacions que clarament no requereixen aquesta reacció. I el que passa és que solen experimentar amb prou freqüència la sensació subjectiva de fracàs perquè tenen el que s'anomena sesgos cognitius. I això què vol dir? Que interpreten les situacions de fracàs, les situacions d'èxit i fracàs, en termes absoluts, normalment en termes dicotòmics, no? O tot o res. Això és el que s'anomena pensament dicotòmic. O sóc el millor o sóc el pitjor. El més mínim fracàs és interpretat, el més mínim error és interpretat com un fracàs absolut. No som capaços de discernir tota aquesta escala de grisos que hi hauria entre el blanc i el negre. També els perfeccionistes són molt crítics en ells mateixa quan consideren que no han alcançat les seues expectatives, no? O el llistó que s'han imposat, i això genera una gran angoixa psicològica, experimenten molts sentiments negatius. I aquests sentiments negatius tendeixen també a ser molt recurrents i freqüents perquè són molt rumiants. Rumien, això què significa? Que cavilen, que pensen moltíssim i peguen voltes en el cap a situacions en el passat en les que van cometre errors, i no només això, sinó que també pensen en les que vendran en el futur, no? Rumien sobre el futur i repeteixen i representen aquestes situacions en el seu cap quasi de forma obsessiva, no? Sense poder desprendre's d'elles. I per últim, dins de les trets intrapersonals, el perfeccionisme es caracteritza per l'ordre. Els xiquets perfeccionistes normalment solen tenir una clara preferència per l'ordre i l'escrupulositat. Encara que a priori puguem dir, però això és una característica desitjable, no? Hem de tindre compte perquè quan es presenta de forma obsessiva, com en el cas d'alguns perfeccionistes, pot implicar també problemes seriosos. I ara passem a analitzar els trets interpersonals. Dins dels trets interpersonals, el primer que tenim allà és competitivitat. Els xiquets perfeccionistes són molt competitius, sempre estan comparant-se amb els demés, sempre estan comparant el seu rendiment amb el rendiment dels demés. Perfeccionisme socialment prescrit. Aquesta dimensió es defineix com la creença, la firme convicció de que l'entorn és altament demandant de perfeccionisme. És a dir, que les persones que són importants per a mi, com els meus pares, els meus mestres, els meus professors, els meus entrenadors, monitors, els meus amics, esperen que siga perfecte, tenen unes elevades expectatives sobre mi i em criticaran i em juzgaran severament quan jo no estic capaç d'alcançar aquestes expectatives. Pel que fa al perfeccionisme orientat cap als demés, és un tret que reflecteix aquesta tendència que tenen també els perfeccionistes a imposar-se a ells mateixa uns elevats estàndards de compliment, igual que se'ls imposen a ells, tendeixen a exigir-ho en els demés. I igual que són altament crítics en ells mateixos, tendeixen a ser crítics també amb els demés. I per últim, l'autopresentació perfeccionista, que si bé no és un tret perfeccionista com a tal, però es vincula en gran mesura, es defineix com la necessitat d'aparentar-se perfectes front a les demés. I es caracteritza per la tendència a ocultar qualsevol limitació, qualsevol defecte, el més mínim error i problema, i a oferir una imatge idealitzada d'un mateix que, òbviament, no es correspon amb la realitat. Doncs, ara que coneixem un poc millor que és el perfeccionisme des del punt de vista psicològic, m'imagino que us fareu alguna idea dels perills que implica ser perfeccionista, no? I és que, efectivament, la investigació ha evidenciat de manera quantiosa que el perfeccionisme és un factor de vulnerabilitat psicològica que està implicada en el manteniment i el desenvolupament de trastorns tan greus com la depressió, l'ansietat, el trastorn obsessiu convulsiu, la bulímia i l'anorexia nerviosa, inclòs la ideació suïcida. Este és, com ha dit Cristina, des del nostre coneixement, el primer i únic llibre que s'ha escrit sobre el perfeccionisme específicament infantil, tant a nivell nacional com a nivell internacional.
I per què era necessari escriure un llibre sobre el perfeccionisme infantil? Cristina ja us ha avançat algunes raons, jo vaig a donar-me'n també tres. La primera, era necessari escriure este llibre perquè el perfeccionisme és un problema real. És un problema real i un problema actual. No és un problema que ens han inventat nosaltres, o els psicòlegs, o els investigadors. És més, s'ha investigat i s'estableix, en les nostres investigacions hem trobat que entre 2 i 3 de cada 10 adolescents i xiquets presenten clares formes desadaptatives de perfeccionisme. Unes xifres que podrien augmentar molt més si considerarem altres formes més moderades. Entre 2 i 3 de cada 10. És una prevalença molt elevada. A més, això hi ha que afegir que estudis recents de Carlin i Hill en població anglesa, del 2018 crec que va ser l'estudi, van demostrar en un estudi longitudinal que resulta que el perfeccionisme ha augmentat de manera lineal en els últims 15 anys. Això què significa? Que les generacions d'avui resulta que són més perfeccionistes que les anteriors. Aquesta seria la primera raó. La segona raó, com he dit abans, el perfeccionisme és un factor de vulnerabilitat psicològica. El perfeccionisme implica moltes conseqüències negatives. I de fet és que alguns autors han arribat a considerar-lo com un tret transdiagnòstic per la seva elevada presència en població clínica molt diversa. Aquesta seria la segona raó. I la tercera i última raó, però no menys important, és que no podem caure en l'error de pensar que tots aquests problemes són exclusius del món adult. Perquè aquests problemes tenen, de fet, el seu origen en la infància i són els xiquets els que ja pateixen les conseqüències negatives del perfeccionisme des de xicotets. Per tant, quin era el nostre objectiu quan vam escriure aquest llibre? Nosaltres vam escriure aquest llibre amb l'objectiu de dotar a psicòlegs, a docents i a familiars, principalment a pares, de coneixements i estratègies útils per a poder afrontar el perfeccionisme des de la infància. Perquè nosaltres pensem que més val previndre que curar, no? Estem absolutament convençuts de que no mereix la pena esperar, no podem esperar a l'adultesa a abordar totes aquestes qüestions quan la personalitat ja està ben avançada i és francament difícil de modificar totes aquestes tendències. Nosaltres estem convençuts de que hem de destinar els esforços a previndre tots aquests problemes des de la infància. Per dos raons, per alliberar els propis xiquets de les conseqüències negatives que ja els implica el perfeccionisme i, a més, per a evitar problemes majors en edats posteriors. Què podem trobar en aquest llibre? Aquest llibre nosaltres l'hem fet amb la intenció que siga pràctic, assequible, en un llenguatge entendible i per això hem inclòs diversos exemples de casos pràctics, materials molt útils, però sempre, sempre basant-nos en els resultats de la investigació. I què podem trobar? En aquest llibre es divideixen els continguts en 6 capítols. Els 2 primers capítols tenen com a objectiu donar a conèixer en què consisteix el perfeccionisme i com es manifesta en els més xicotets. El 3er capítol es centra en analitzar les principals explicacions sobre l'etiologia o els orígens del perfeccionisme, no? D'on ve això i què ho provoca. El 4er capítol es centra en l'avaluació del perfeccionisme infantil i nosaltres així incloem diverses explicació i discussió sobre diversos qüestionaris. Incloem també entrevistes que són útils per a pares, per a docents, per al propi xiquet i també registres d'observació. Pel que fa al 5er capítol, les conseqüències del perfeccionisme, hem destinat aquest capítol a discutir la relació que té el perfeccionisme en els diversos trastorns que he comentat abans, la depressió, l'ansietat, etc. I també a discutir aquestes supostes conseqüències positives que moltes vegades li otorguem al perfeccionisme, donant un poc la nostra opinió al respecte. I per últim, el 6er capítol és el capítol sobre intervenció i assessorament per al xiquet perfeccionista. És el capítol més ampli en diferència, ocupa quasi la meitat del llibre i té com a objectiu plantejar una intervenció en 3 àmbits, centrada en el xiquet, en la família i en tots els professionals que treballen en ell, professors, entrenadors, qui siga.
I en aquest capítol en concret fem una discussió sobre diverses estratègies útils que poden emprar, sobretot els psicòlegs, però també els docents i els pares, que van des de la teràpia del joc, la reconstrucció atribucional, registres d'autoobservació, tècniques d'autoobservació, biblioteràpia, psicoeducació i diverses tècniques. Sempre amb instruccions precises i detallades per a que el lector sàpiga com ho ha d'aplicar i exemplificant-ho també amb casos. I bé, aquesta seria la primera part de la presentació. Pel que fa a la segona, les tres preguntes freqüents que he seleccionat, anem a començar per la primera. Jo penso que a aquestes altures de la presentació molts de vosaltres ja estareu dient i en un món on s'ha de valorar, no?, i promoure l'esforç, la superació personal, no?, el millorar, el millorar-se, el donar el millor d'un mateixa, la disciplina, com podem fomentar tot això sense caure en fomentar el perfeccionisme, no? És una bona pregunta. Anem a veure com podem fer això. Realment és una pregunta molt complicada de respondre perquè la línia que separa la cerca de l'excel·lència i el perfeccionisme moltes vegades és molt subtil, però anem a intentar-ho. Mireu, en aquesta diapositiva podeu veure els dos perfils dels que estic parlant vos, la cerca de l'excel·lència, xiquets que cercarien l'excel·lència i xiquets perfeccionistes. I com es caracteritzarien cadascun d'aquests dos perfils en funció dels 7 indicadors que tenim ací. Metes, ordre, autoestima, motivació, èxit, fracassos i salut mental. Anem a començar per la primera. Les metes. Tant les xiques que cerquen l'excel·lència com els perfeccionistes es marquen metes elevades, no? Tenen objectius elevats. Quina és la diferència? Aquestes metes en els alumnes que cerquen l'excel·lència o en les xiques que cerquen l'excel·lència són elevades però són realistes. I si no són realistes solen ajustar-les en funció de la discrepància entre el que ells pensaven i el seu rendiment real. Mentre que en les xiques perfeccionistes aquestes metes són tan elevades que són irrealistes, o sigui, són inassumibles, no es poden aconseguir. I a més és que en funció d'aquesta discrepància no són capaços d'ajustar-les després del rendiment. Us poso un exemple. Imagineu-se un alumne de primària, per exemple, del curs que siga, no?, que es planteja com a objectiu obtindre la millor nota possible en totes les assignatures. I aplega el final del trimestre, no?, li dones les notes, li dones el butlletí i el xiquet un sobresalent en tot, exceptuant, no sé, per exemple, educació física. No? Pot ser el xiquet tinga molt bon cap per a tota la resta d'assignatures, però en aquesta no destaca per el que siga. Què passaria? Un xiquet que cerca l'excel·lència, davant d'aquesta situació, després de parlar amb el mestre d'educació física i explicar-li les raons, diria, ostres, pot ser, me n'ha passat, no? I reflexionaria i diria, vaig intentar mantindre la nota que tinc en totes les altres, sobresalients, i vaig intentar ajustar els meus objectius plantejant-me millorar, no?, el meu resultat, la meva nota en educació física, en la propera avaluació. Si a lo millor ha tret un 5 o un 6, es plantejarà traure un 6 o un 7, no?, pujar un poquet d'aquesta nota. És a dir, ajusta l'expectativa. El xiquet perfeccionista no l'ajustarà. El mestre pot donar-li totes les raons que vulgui, però ell persistirà RQR que vol tenir un sobresalient en tot. Clar, què passarà? Quan aplegui el segon trimestre i veig les notes, el xiquet que cerca l'excel·lència, com s'esforça, perquè els xiquets que cerquen l'excel·lència i els perfeccionistes s'esforcen molt, el mestre premiarà aquest esforç i segurament augmentarà la nota. Però l'augmentarà potser d'un 6 a un 7 o a un 8. És molt difícil pegar un bot d'un 6 a un 10, no? Aleshores, el xiquet que cerca l'excel·lència haurà assolit les seues metes i l'altre aplegarà el segon trimestre, mirarà les notes, haurà millorat, perquè probablement haurà millorat, però com no haurà aconseguit el sobresalient, estarà totalment disgustat, perquè per a ell ha fracassat. No s'han complert les seues metes. L'ordre. I aquesta és un poc polèmica, us explico ara per què. Els alumnes que cerquen l'excel·lència són ordenats, són alumnes que els agrada l'organització i aquest ordre i aquesta organització que tenen en la seva vida els ajuda a funcionar millor. És a dir, és una característica adaptativa, els ajuda a funcionar millor. Però els alumnes perfeccionistes
tenen un problema i així és on està la polèmica, no? Hi ha qui diu que són prou desastres i hi ha qui diu que ens trobem casos de perfeccionistes tot el contrari, no? Que són superordenats però tan ordenats i tan organitzats que això ho duen a l'extrem i al final acaba sent un problema en la seva vida, no és una característica adaptativa. Ese ordre no les ajuda a funcionar millor, al contrari, acaba sent un impediment. Pel que fa a l'autoestima, els alumnes que cerquen l'excel·lència alimenten l'autoestima, nodreixen la seva autoestima, tant tenint en compte les fortaleses com les debilitats, com les limitacions. I això fa que l'autoestima siga mitja, mitja alta o alta. En el cas dels perfeccionistes això no és així, no. Els perfeccionistes basen quasi exclusivament la seva autoestima en les debilitats, en els defectes, i això fa que siga comparativament prou més baixa. Pel que fa a la motivació, els alumnes que cerquen l'excel·lència tenen una motivació per aproximar-se a l'èxit, probablement perquè l'èxit els reporta sentiments positius, mentre que els perfeccionistes tenen una motivació més basada en intentar evitar el fracàs. Probablement perquè quan, com hem dit abans, no, quan experimenten èxit, les emocions positives són inexistents o són superfugaços, no? I ese seria l'indicador. Quan a l'èxit els xiquets que cerquen l'excel·lència estan satisfets en les situacions d'èxit i s'autorecompensen amb emocions positives, d'orgull, de felicitat, mentre que els xiquets perfeccionistes estan insatisfets, no experimenten emocions positives. Els fracassos, i este és probablement l'indicador més important per a discriminar els xiquets perfeccionistes dels que cerquen l'excel·lència. Com afronten les situacions de fracàs, les situacions d'error? Òbviament, no anem a enganyar-nos, a ningú li agrada equivocar-se, no? A mi no m'agrada cometre errors, no sé si a algú de si li agrada. Ni els xiquets que cerquen l'excel·lència ni els professionistes volen equivocar-se, però la manera en què tu respons a aquesta equivocació és molt significativa. Els xiquets que cerquen l'excel·lència, com qualsevol persona, es disgusten i experimenten sentiments de decepció, no? Quan han fracassat o quan han comès un error, però en seguida reposen, és a dir, en seguida mostren resiliència. Mentre que els perfeccionistes queden totalment devastats en una situació de fracàs. Tenen unes reaccions totalment desmesurades i a més és que les costa molt sobreposar-se a aquesta situació. I per últim, quan de la salut mental, els xiquets que cerquen l'excel·lència solen gaudir d'una bona estabilitat emocional, mentre que els xiquets perfeccionistes solen ser més inestables emocionalment. I a més, com hem dit abans, perquè el perfeccionisme està molt estretament vinculat en diverses psicopatologies, tendeixen a voltes a presentar de manera comòrbida altres trastorns, no? A lo millor episodis d'ansietat, de depressió, etc. No vull que em malinterpreteu així, no estic dient que els perfeccionistes necessàriament vagin a desenvolupar un to o una anorexia nerviosa o una depressió, no, però sí que és cert, i aquesta idea l'hem de tenir clara, que són més vulnerables a tots aquests problemes, són molt més vulnerables. I això seria la primera pregunta freqüent. La segona pregunta freqüent, que probablement també us l'estàveu plantejant, no? Així hi ha molts pares, moltes mares, i estàveu preguntant-nos, i jo què puc fer, no? Com a mare, com a pare, com puc prevenir tots aquests problemes en el meu fill? Doncs la bona notícia és que, efectivament, els pares tenen un paper fonamental en la prevenció de totes aquestes qüestions. De fet, és que tots els experts coincideixen en que per a poder produir un canvi terapèutic en el xiquet és necessari comptar amb la col·laboració i la implicació dels familiars, especialment dels pares. Hi ha molts consells en el llibre per a pares, però jo així he seleccionat 5 d'ells, que espero que us siguin útils. El primer, no és possible tindre-ho tot controlat. Ensenya't les nocions bàsiques de frustració, no podem controlar-ho tot, i d'imprevist. Hi ha coses que escapen al nostre control. No podem fer-ho tot en aquesta vida, no sempre me n'eixen en la meva i no puc controlar-ho tot. El segon consell diu, als amics cal cuidar-los, ajuda-los a socialitzar-se. És important ensenyar-li al xiquet a cultivar les seves amistats, ensenyar-li que als amics hi ha que cuidar-los, no? Amb detalls com, per exemple, fer-li veure al xiquet que ha de ser tolerant amb les imperfeccions de les demés.
i que, i això és molt important, no totes les persones tenen les mateixes expectatives que tu. I després també, altra qüestió relacionada amb la socialització, és fer-li veure al xiquet que no passa res i que no es senta mal quan ja es va a un amic o un company que sàpiga fer alguna cosa millor que ell, que això ho ha de ser capaç de gestionar. Pren-te un descans, ensenya-li a distraure's sense sentir-se culpable. Els xiquets perfeccionistes tendeixen a passar molt temps fent els deures, preparant exàmens, si són deportistes entrenen duríssimament i es focalitzen molt en les seues metes, no? Però la infància, l'adolescència i també l'adultesa necessita també de temps lliure. És important ensenyar-li al xiquet a, una vegada que acaben les teves obligacions i les teues tasques, has de trobar moments de descans, has de trobar moments per a jugar. Quin important és el joc en la infància, el desenvolupament del joc. I les comparacions són odioses. Esteu d'acord? Les comparacions són odioses. Evita comparar els seus resultats amb d'altres xiquets. Quantes vegades haurà passat que ve el xiquet i li diu al pare o la mare ha tret un 8 en l'examen o ha tret un 9 en el treball, no? I els pares li diuen, ah sí? I Mecanito que ha tret? I Fulanito que ha tret? I qui ha tret més nota que tu? I ja sospesa algú? Són coses que fem de manera inconscient, no? De vegades comparem els nostres fills amb els fills majors, amb els fills xicotets, i això hi ha que evitar a tota costa, perquè quan tu facis les preguntes a un xiquet, què estàs ensenyant-li? Quin missatge estàs transmitint? Estàs ensenyant-li al xiquet que els seus resultats importen en funció de si ha sigut capaç de superar els altres. No en funció de si ha sigut capaç de superar-se a ell mateix, que és el que hem d'ensenyar i el que hem de transmitir. Per tant, les comparacions són molt odioses. I el cinquè consell per als pares, res com l'amor dels pares. Oferir-li afecte de manera incondicional, vosaltres direu, que obvi, ens ha descobert Maria a les Amèriques. Sé que és molt obvi, però és que m'agrada recalcar-ho molt perquè pot ser molt obvi per a vosaltres, però igual no és obvi per al xiquet, no? I cal dir-li al xiquet de manera explícita i que el xiquet entenga que l'amor dels pares no està condicionat absolutament a res. És a dir, que tu vas a voler el xiquet ha d'estar segur i té que tindre la certesa absoluta que els seus pares van a voler-lo sempre. Sempre, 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 independentment de la nota que tinga. Independentment de la carrera que estudie, de la professió que trie, de si és més o menys atractiu, de si juga millor o pitjor al futbol, l'amor dels pares no pot estar subjecte a ninguna condició. I l'altra qüestió freqüent, així també hi ha molts mestres, ho veurem molts mestres i futurs mestres i alumnes meus també de la facultat, com a docent, com a mestres, què podem fer? L'escola també pot fer molt per a prevenir el perfeccionisme. Anem a veure, també he seleccionat ací 5 consells, també apareixen més al llibre. Tots cometem errors, ensenya a relativitzar els fracassos. Quan nosaltres estem en classe i ens equivoquem, perquè segur que en algun moment ens equivoquem, inclús a vegades algun alumne es pot dir, ai, això que has dit no s'assina, no? Vigilem les nostres reaccions, intentem amagar el nostre error a tota costa i dissimular, així no passa res, no? O ho tractem amb naturalitat. Reflexionem també un poc sobre nosaltres mateixa, no? Quins missatges estem enviant al xiquet. I després també enviar missatges clars com per exemple veure els errors com una part fonamental del procés d'aprenentatge, perquè és que és així, els errors són part del procés d'aprenentatge. I a més donar-li valor també a l'aprenentatge que pots tindre d'una situació de fracàs. Jo sempre dic que he après molt més de les situacions de la vida en les que he fracassat o m'he enganyat que de les que he obtès l'èxit. Així no ho sé i així no ho he viscut en la meva experiència vital. El segon consell, ensenya a prioritzar objectius. Ensenya al xiquet a dir, he de fer això, això, això i això, no? Estes són les meves tasques, estes són els meus objectius. Fer una jerarquia dels seus objectius en funció de la importància i la prioritat que tu li dones a cada uno. I organitza el teu temps. Primer vaig a fer este, després este, després este, i és que no puc fer avui, ja vindran demà o la setmana que ve o quan siga. És a dir, organitzar-se és molt important. Proporciona-li un ambient segur que li anime a fer coses noves. No sé si vos ho heu plantejat, els perfeccionistes, el perfeccionisme ajuda a la creativitat o no? Què penseu? No,
professionisme no ajuda a la creativitat, el professionisme impedeix la creativitat. Perquè si que professionistes, què passa, no? Per exemple, en el context educatiu, un alumne perfeccionista el que vol que és no fallar, no equivocar-se, per tant, no explorarà mai respostes alternatives. Cal fomentar, per tant, el pensament divergent, la creativitat, la imaginació i crear un clima de classe que li dona al xiquet la seguretat de poder explorar altres opcions i altres camins, no?, per arribar a les solucions que probablement no són les que ha explicat el professor, però que també estan ahí i són importants. El plaer d'aprendre motiva a l'estudiar per plaer i no per a l'èxit. Que important és això i quan que se'ns olvida. A mi com a adulta de vegades me s'olvida. Que important és fer les coses per plaer. Esa motivació intrínseca, no?, de fer algo per dominar, per millorar la teva habilitat, per dominar aquesta activitat. I no tan obsessionats en la nota que vaig anar a posar-nos. Això també us ho dic molt als meus alumnes de grau. Moltes vegades estem superofuscats en la nota. I quina nota m'has posat? Quina nota m'has posat? I estan més preocupats per la nota que els he posat en la pràctica que per veure les correccions i les coses que han de millorar. I jo sempre els dic, moltes vegades la nota no és un indicador objectiu ni del teu esforç ni del que has après. I això moltes passa. I si no penseu en la vostra experiència, no us ha passat mai traure molt bona nota en algo o que algú vos ha valorat molt un treball i vosaltres tindré la sensació de dir, si és que jo penso que tampoc he après molt, no? O tampoc m'ha esforçat tant. I no obstant d'això, altres vegades heu obtès una nota molt més moderada, molt més humil, però esteu super satisfets en el vostre 5 o en el nostre 5, no? Perquè dius, és que este 5, este 6, l'he suat, o sigui, m'ho he currat, no? Doncs això, ja que transmitir-ho també als xiquets, la importància d'estudiar per plaer, i no tant per la nota, que sé que la nota és important, però de vegades se'ns oblida també aquesta motivació intrínseca. I el cinquè consell, parlem sobre perfeccionisme. En escola podem intentar organitzar debats, plantejar situacions, buscar casos a través de contes, la biblioteràpia, que també està explicada en el llibre, no? I plantejar als xiquets situacions sobre perfeccionisme relacionades en, per exemple, competitivitat, revisió compulsiva o reaccions que no són les correctes davant dels fracassos i analitzar com seria la reacció correcta, la conducta adaptativa, no? I com reaccionaria un xiquet perfeccionista i analitzar per què això no és el correcte. Tot això també es pot fer en escoles i en els instituts. I un últim consell, este no és ni per a pares ni per a docents, és per a tots, en general. Cal que reflexionem sobre nosaltres mateixes, és a dir, penseu sobre vosaltres mateixes com a adults i pregunta't, no? Soc perfeccionista? Quin tipus de metes em marquen la meva vida? O sigui, són realistes aquestes metes? Com reaccione cap als fracassos? Com ensenyo a mi mateixa quan m'equivoque? Mostre resiliència quan fracasse? És a dir, probablement, el primer pas i el més important, si volem prevenir tots aquests problemes en els xiquets, siga que nosaltres mateixos, com a adults, canviem i modifiquem el nostre propi sistema de creences, de valors, d'actituds, de comportaments. És a dir, que nosaltres mateixos, com a adults, siguem capaços de tindre el coratge de dir no vull ser perfecte, no? De no cercar la perfecció. Perquè, i així m'aprofite d'aquesta cita que m'encanta d'Alfred de Musset, la perfecció no existeix. Comprendre les funcions de la intel·ligència humana i esperar aconseguir-la és la més perillosa forma de demència. I amb això concluïs la meva intervenció. Curiosa a mi moltes, perquè, clar, bueno, comença jo si vols. Sí, sí, avant. Clar, jo com a mestra, és que jo usar aquesta paraula en el món reunions de pares, és que, imagina't, és que hem d'entrar que siguin si perfeccionistes. Va tocar-me fer una reunió i no s'oblideu.
M'has pegat un poble en sistema, la veritat. Ja això es tracta. Ese era el principal objectiu del llibre. I a més és que sempre que fem xerrades sobre aquesta qüestió, els psicòlegs, la veritat, ho tenen prou clar, lo del perfeccionisme. Perquè els psicòlegs, clar, es tracten diàriament amb gent. Jo com fa, nosaltres anem molt a congressos de psicologia clínica i sempre que parlem d'aquests temes, els psicòlegs diuen: Maria, és que tot això que estàs contant-nos ho veiem diàriament en els nostres pacients. O sigui, els xiquets, els adolescents, els adults, acudeixen moltes vegades a teràpia per altres problemes, no? Ansietat, depressió o el que siga, i una característica comú en molts d'aquests pacients, això ho diuen els psicòlegs, és que són perfeccionistes de base, o sigui, com a tret de la personalitat. Per això els psicòlegs ho tenen prou clar. Però sí que és cert que la resta de persones que no tenim tanta formació en psicologia i els mestres que tenen un paper tan important i els pares criant els xiquets, tot això no ho saben. I existeixen una sèrie de prejudicis sobre el perfeccionisme, moltes vegades pensant que és una característica positiva, quan realment, quan analitzes tot això, es dones compte de que no és. Si jo ara tornar a fer la primera pregunta que us ha fet al principi, i vos preguntarà, qui de vosaltres pensa que el perfeccionisme és un tret essencialment neuròtic? Probablement molts alçaríeu la mà, no? També els deberes, volia dir que hi ha un altre enfoque del perfeccionisme, que quan estem parlant la majoria de gent sobre el perfeccionisme, sobre aquest tema, no el pillem d'una manera tan patològica com la psicologia, sinó que ho pensem moltes ben arribat a l'excel·lència. Entonces, vull dir que n'hi ha uns graus, com tu has dit, de grisos, que si ho anem a l'extrem màxim de perfeccionisme, com l'has mostrat ahir, de nuevo, és un tema per res positiu. I ho anem com la comanda, o sigui, no preocupar-se de res, és tot enmig de tot això, perquè... Els extrems sempre són problemàtics. Un poc, aquí. Vale, que... Això és el que vull dir, m'ha sorprès que el terme perfeccionisme siga patològic. Sí, sí. I per això, el que ella ha dit, que tant de molt no ho utilitzar, però estàs parlant de l'excel·lència. Clar. És que és com el que comenten ella i els altres autors del llibre, que és que realment no hi ha un concepte universalment acceptat. Aleshores, ahí està el tema. Sí. Sí, efectivament, vull dir, és el que... Javi? Jo sempre volia dir si aquest punt que distingeix el fet que sigui patològic, o sigui, que sigui el perfeccionisme tal com estem parlant d'ací, que sigui simplement una busca de l'excel·lència, posa que l'element clau sigui l'autoestima, en el sentit d'algun problema d'autoestima que ve des de la infància. Potser de la infància hi hagi algun moment en què aquesta persona s'ha vist exclosa socialment d'alguna situació o s'ha vist simplement... O sigui, ha tingut problemes d'acceptació social. Aleshores, intenta, això crea una falta d'autoestima i intenta crear una espècie de projecció d'ell que d'alguna manera sigui superior als altres perquè intenta compensar això. És com que crea una segona versió d'ell que és la que projecta fora, a l'exterior, no? Encara que ell en realitat és una altra persona. Aleshores, aquesta projecció que projecta fora ha d'estar d'alguna manera plena de medalles, de premis, té que tindre una aureola i que a més té que sostindre contínuament, la qual cosa al final acaba convertint-se fins i tot en una presó per a la persona. En el sentit que aquesta imatge que projecta de cara a l'exterior la ha de mantenir i si falla en algun sentit és quan no pot suportar, quan aquesta autoestima encara baixa més. Aleshores és fins i tot un problema que fins i tot molta gent, per exemple, que té excel·lència, que acaba pels camins d'excel·lència, fins i tot pot ser sense buscar-la, acaba patint també, i és el que veig jo també que veiem en molta gent que acaba tenint molt èxit en moltes coses i acaba morint d'èxit, perquè precisament es converteix en un esclau del seu èxit. És com aquesta imatge que projecta, que està plena de medalles i que els altres veuen, per a poder sostindre-la en el temps, en un moment que és impossible de sostindre. Es passa molt, per exemple, no sé,
potser en alguns àmbits no passa tant, però en àmbits, per exemple, esportistes, tot que està passant, sí, ara, no? Sí, exactament, esportistes o estrelles de cine o cantants que en un moment ja no poden sostindre. Es passa això i el món d'èxit pot acabar en el món de les drogues, en el món de caure en situacions en què, bé, si no puc mantindre l'autoestima, doncs m'ofega en l'alcohol, en la roba o en el que sigui. Aleshores pot ser l'autoestima. La pregunta és si l'autoestima pot ser el punt clau. I si generalment, no sempre, però si generalment comença en la infància. Vale, vaig a contestar primer la segona pregunta. Vale? Sí, generalment comença en la infància. No està molt clar què és el que provoca el perfeccionisme, perquè com he dit és un constructe psicològic molt complex i quan a la seva biologia es considera multicausal. Hi ha causes internes al subjecte i hi ha causes externes. Les causes internes al subjecte que s'han destacat són, per exemple, determinats temperaments infantils, que són com la base de la personalitat, però tampoc està clar aquest tema perquè és molt difícil d'investigar perquè hem d'investigar en xiquets molt xiquitius, no? Determinats estils d'apego, inseguts i altres qüestions internes, no? Però sobretot la clau sobre els orígens del perfeccionisme pareix estar situada en les relacions paternofiliars que tenen lloc en la infància. I així hi ha tres models explicatius que intenten donar raons de per què podria sorgir el perfeccionisme. Uno és el d'expectatives socials, que diu que el perfeccionisme podria sorgir en un intent per satisfer unes elevades expectatives per part dels pares, sobretot. El d'aprenentatge social, que es basa un poc en les teories de Bandura, que diu que el perfeccionisme podria desenvolupar-se per imitació, pares perfeccionistes que al final acaben transmitint el perfeccionisme als seus fills per imitació, no? I per reforç positiu i negatiu. I per últim, el model de reactivitat social, que igual està més en la línia del que tu planteges, que aquest model que planteja és que els xiquets desenvolupen el perfeccionisme en un intent per escapar d'un context que és aversiu. És a dir, desenvolupen el perfeccionisme a passar inadvertits o per intentar solventar d'alguna manera aquest context que és aversiu. I així podem trobar des d'un extrem, des de xiquets que han patit abusos o traumes, i després altres contextos que són més normalitzats, com per exemple xiquets que tindrien uns pares que són molt autoritaris, que no necessàriament és algo extrem, però que no serien un estil democràtic de criança, sinó més autoritari, que exercissin un control psicològic molt elevat sobre el xiquet. Aleshores, aquesta podria ser l'explicació que vam posar en la línia del que tu planteges. I quant a l'autoestima, jo és que no tinc clar que l'autoestima vagi davant del perfeccionisme. O sigui, si el perfeccionisme és un tret de la personalitat, jo crec que és el perfeccionisme el que influeix l'autoestima. O sigui, és el perfeccionisme el que probablement fa que baixi la teva autoestima. No crec que sigui al revés, no crec que sigui l'autoestima la que provoca el perfeccionisme. Sí que és cert que per a mi la clau són els fracassos. És a dir, un perfeccionista pot més o menys funcionar bé fins que es troba en una situació de fracàs, on a partir d'ahir són incapaços de gestionar. És a dir, mentre tot va bé, mentre vas experimentant l'èxit, vas passant, però en el moment en què t'enfrontes en una situació de fracàs, com els perfeccionistes això els afecta tantíssim, no són capaços de sobreposar-se. I ahir vendria la baixa d'autoestima i el que deriva en altres conductes per intentar eludir els sentiments, com ara conductes addictives, com les que has comentat tu, no? O depressió, etc. Sí? Sí, yo quería preguntar si en las investigaciones salen datos de que hay algún grupo que presente rasgos propios del perfeccionismo, por ejemplo, niñas o niños por sexo, o si también se da un incremento en la adolescencia, o sea, niños que no fueron perfeccionistas se convierten en adolescentes perfeccionistas. Y si consideras que pueda haber relación con la exposición a redes sociales. Vale. Tres preguntes, no? Quant al sexe. Quant al sexe, s'ha investigat prou respecte al sexe i els resultats no són concloents. Hi
hi ha estudis que diuen que no hi ha diferències significatives, hi ha estudis que diuen que les dones puntuen més alt, que els homes puntuen més alt. Al final la conclusió és que probablement no hi ha diferència entre homes i dones, malgrat que a priori sempre s'ha pensat, no, o el pensament general, probablement vosaltres pensareu que el perfeccionisme és més elevat en dones. No sé per què existeix aquesta creença, però la veritat és que no és així. Nosaltres, en les investigacions que hem fet en xiquets, que sí que hem analitzat el sexe, i a més l'hem analitzat en uns anàlisis estadístics que són més sofisticats i que podrien... són més fiables, perquè tots els anteriors analitzen un tipus de mitges, no?, que estan més subjectes a un tipus d'error d'observació, mentre que els nostres últims que hem fet són més sofisticats, i el que hem trobat llamativament és que en la majoria de les dimensions no hi ha diferències, però en l'autocrítica, que fixeu-vos que curiós, els homes, els xiquets, barons, manifesten més alts nivells de perfeccionisme en comparació amb les seues homòlegues femenines. El per què no ho sé. És una hipòtesi que tenim encara que estudiar i que continuar debatint, però sembla molt curiós, no? Perquè si la gent tendeix a pensar que les dones són més autocrítiques, que són més perfeccionistes, resulta que és al revés, això significa que culturalment els homes estan més obligats a amagar els seus sentiments malgrat que estiguin experimentant una forta autocrítica. És un resultat interessant, però com ja he dit, la raó de per què més en homes que en dones encara no, a ell no m'ha plegat. L'altra pregunta era sobre els estudis longitudinals. No n'hi ha molts estudis longitudinals, deurien haver-ne més, però són molt, molt difícils de fer, perquè necessites estar molts anys analitzant. Sí que és cert que el que és perfeccionista de xicotet, si això no es gestiona, probablement anirà a més. Probablement anirà a més. I l'última pregunta, no recordo què era. Sí, estaria, si hubiera un incremento en la adolescència, si podria estar relacionado con la exposición en redes sociales. Ah, lo de las redes sociales. Muy buena pregunta, súper interesante. Hi ha molt poquets estudis en aquest tema, molt poquets estudis, però el que diuen sobretot és que pot existir una relació estreta, ja no tant en el perfeccionisme, que probablement també, sinó entre l'autopresentació perfeccionista, que no sé si us recordeu que l'hem definit al principi, que és aquesta tendència d'aparentar ser perfecte en un altre més, i les redes socials, perquè clar, imagineu-vos un perfil d'una persona que necessita sempre mostrar una imatge ideal de si mateixa, com es mostraran les redes socials, no? I les redes socials, òbviament, augmenten i alimenten aquesta necessitat de presentar-se com perfectes per un pas de més, que és alimentada perquè tu en les redes socials que penges? Fotos teues, però fotos en situacions guais, no? No mostren les teues debilitats. Per tant, el que fas és alimentar les creences de les altres persones, de les persones perfeccionistes, que intenten al mateix temps mostrar una imatge idealitzada. O sigui que sí, això és un tema superinteressant. Nosaltres hem passat algun qüestionari sobre això, però encara estem intentant analitzar les dades, que anem un poc de retras per tot el tema del Covid, però veurem a veure què és de tot ahí, perquè és una línia d'investigació superinteressant. Però ahí seria més un perfeccionisme més superficial, més encaminat al físic. Però és que el perfeccionisme no només s'ha de manifestar en el domini acadèmic. O sigui, el perfeccionisme pot manifestar-se en molts dominis. Tu pots ser perfeccionista, jo sí l'enfoque sempre parlo d'exemples acadèmics, perquè molts de vosaltres sou mestres i perquè estem parlant de xiquets, i per als xiquets un dels principals dominis de perfeccionisme susceptible de ser perfeccionista és l'acadèmic, són els estudis, no? Però també està el de fora, també està l'aparença personal, no? La teva pròpia aparença, també està la neteja de la casa, les relacions socials, o sigui, hi ha molts dominis on una persona pot ser perfeccionista, el treball, molts aspectes. En la societat que vivim, l'excel·lència, la línia entre excel·lència i perfeccionisme és tan fineta, la introducció de la medicació entre el jovent, que cal la medicació com una assignatura perquè l'equilibri emocional no es perdi aquest equilibri emocional,
y que de la excelencia pues tienes que pasar al perfeccionismo ese, que es negativo. O sea, s'ha estudiat això de sí. La limitació que va perjugar en que l'excel·lència no passe al costat negatiu. S'ha estudiat o està bé en Occident. No sé si en altres països, millor en Occident, en els països més occidentals, aquest problema té més fort que en altres països. Cultures diferents, diríem. Sí, quan a la meditació s'ha estudiat, per exemple, les possibilitats que podria tindre el mindfulness prevenint tots aquests problemes. I sí que hi ha resultats positius en els tractaments. El que passa és que l'únic estudi que hi ha sobre mindfulness, els resultats que té, a mi no m'acaben de convèncer perquè sí que reduïs certs nivells de perfeccionisme, però sobretot els alts estàndards, el perfeccionisme autoorientat, que no són precisament les dimensions més problemàtiques. I, per exemple, el perfeccionisme socialment prescrit, no, els canvis no eren molt significatius. Per tant, a mi tampoc m'acaba de convèncer. Però sí que pot ser tot el tema de la relaxació, per exemple, les tècniques de relaxació muscular progressiva i tot això, que al final està tot relacionat amb meditació, sí que ofereixen resultats positius, però pot ser en intervencions que siguin més combinades. És a dir, no única i exclusivament basades en això, sinó a l'hora de combinar amb diverses estratègies, perquè això soles no acaba de ser tan efectiu com deuria. I després m'has parlat també, m'has preguntat sobre la cultura, no? Les diferències culturals. Així passa una cosa molt curiosa, i és que la majoria, el 99% de les investigacions que es fan en perfeccionisme i en psicologia en general són en població nord-americana. Molts dels resultats que nosaltres tenim i dels que nosaltres disposem estan basats en conclusions estretes en aquest tipus de poblacions. I una de les coses que nosaltres alegrem contínuament en els nostres articles és que cal donar veu també a altres cultures perquè el que és un resultat verdader per als nord-americans no té per què ser-ho per a nosaltres i per exemple, els països latinoamericans. Nosaltres també tenim projectes en Latinoamèrica perquè col·laborem també amb companys de la Universitat d'Equador, de Xile, tenim també un equip allà en el que treballem molt conjuntament i, clar, cal investigar-ho. Vull dir, a lo millor els resultats que trobem potser són iguals, però això hi ha que demostrar-ho, perquè les cultures són diferents. Les cultures nord-americanes són molt més individualistes, mentre que nosaltres som més col·lectivistes. I si nosaltres som col·lectivistes, els latinoamericans encara són més. Per tant, sí que hi ha certes diferències culturals. Per exemple, un factor fonamental és el tema de la família. La família no compleix el mateix paper en els països nòrdics que en nosaltres. On la família és una pedra angular, així en la nostra comunitat, en la nostra cultura, la família és una pedra angular. Per tant, el perfeccionisme socialment prescrit, no? És a dir, la creença que tu tens sobre les demandes perfeccionistes dels teus pares, tenen la mateixa implicació així que en els Estats Units? Tot això hi ha que investigar-ho. Més preguntes? Molta faena es veig per davant. Sí, molta faena, però tenim un equip superproductiu i superterballador. Considereu que el professorisme és innat o que és adquirit per exemple la competitivitat que comporta aquest tipus de societat? Una societat més bé competitiva. Això que és innat o que pot ser innat? Els estudis sobre el component genètic del perfeccionisme són pràcticament inexistents. O sigui, n'hi ha dos o tres, no són concloents tampoc. Sí que diuen que hi ha cert component del perfeccionisme que pot ser heretat. El que passa és que és molt difícil dir que això és heretat i no que ha sigut transmitit de pares a fills, però per mecanismes d'imitació, d'expectatives, no? Per tant, pot ser que hi hagi algun component genètic en el perfeccionisme, estem molt llarg ara de moment de saber-ho. El que sí que està clar és que és una qüestió que s'adquirix i que la cultura influeix molt. I sobretot el paper dels pares, vull dir, el paper dels pares en la gènesi del perfeccionisme és fonamental. I la cultura pot ser també influeix a través, indirectament, a través dels pares. Sí? Alguna altra pregunta?
No? Doncs moltíssimes gràcies.